La veritat és que el Partit Popular, tot l'equip i tota la gent que s'ha recolzat, hem treballat moltíssim, però molt, i estem molt agraïts a tots per el recolzament i m'agradaria des d'ací també donar-li la més gran enhorabona a David González, la més gran enhorabona per a ella. Nosaltres som els guanyadors de les eleccions d'Oliva i estem molt contents perquè pensem que la nostra feina ha sigut recompensada. Gràcies. En primer lloc, felicitar al Partit Popular que ha sigut, i a la seva candidata, Txelo Escrivà, que ha sigut els guanyadors en aquestes eleccions a la ciutat d'Oliva. Felicitar també a altres forces polítiques, com el Bloc Nacionalista, que ha sumat 2 regidors més, i s'incorpora també a la corporació municipal el que és Projecte Oliva amb 2 regidors més. N'hi ha que valorar la importància que tenen moltes vegades 30 vots. 30 vots han sigut suficients per decantar l'alcaldia d'Oliva, en aquest cas a favor del Partit Popular, de 13.000 i pico d'electors que han sigut els que finalment ciutadans han votat per a elegir el seu alcalde per a aquests pròxims 4 anys. Dir avui que el Bloc d'Oliva ha guanyat les eleccions. No hem sigut el partit més votat, però sense dubte ha sigut el partit que més creixement ha obtingut. Hem tret els millors resultats de tota la nostra història. Hem sigut els més votats en 8 taules electorals, això no havia ocorregut mai, i hem tret 5 regidors, quasi 6. Estic molt content, són moments d'agraïment a tots aquells que ens han donat el seu recolzament en les urnes i als que no també, i d'agraïment a tot el meu equip de campanya i tots els voluntaris que des de primera hora estaven treballant en la confiança i en la seguretat de que tindríem uns magnífics resultats. A partir d'ara ja els he demanat al meu equip que tinguin molta calma i que a partir de demà tenim una ciutat que governar i per tant anem a comptar amb tot el món, absolutament en totes les maneres de pensar, tal com vaig dir en la campanya electoral, i crec que s'obri un període nou a Oliva. L'èxit d'Oliva està complementat amb l'èxit que de segur anem a obtindre també a València, perquè ja, en fi, no està tot el percentatge escrutat de vot, però ja sabrem també que hem entrat a les Corts Valencianes, Compromís estarà a les Corts Valencianes una vegada més, i això és una molt bona notícia també. I Oliva tindrà diputat també. És molt positiva per Projecte Oliva. És el partit que més vots ha pujat, vull dir, 1.400 vots en Oliva. Considerem que és un èxit que el partit que ha nascut fa poquet tinguem 2 consellers de representació en l'Ajuntament. Ens ha faltat una miqueta, 90 vots pel tercer, però bueno, això és la famosa llei d'ON i la normativa que estableix el reparto en els grans partits, però estem molt contents. Han treballat molt bé, pensem que la campanya ha fet una campanya molt neta i molt digna en els recursos que teníem, i pensem que tindre 2 consellers en l'Ajuntament d'Oliva va suposar el que vam comentar l'altre dia, que avui es comença Projecte Oliva, i Projecte Oliva ja ho vam dir, no és un projecte per curt plaç, sinó que és per mitjà i llarg plaç, i ara estem posant les bases per aquest nou projecte que es comença ara. Estem desvanits i sobretot molt il·lusionats perquè les persones d'Oliva han respost, i aquests 1.400 vots considerem que per un partit que fa molt poquet que ha eixit i que és nou, és un èxit. Jo ja ho vaig comentar l'altre dia quan estàvem parlant en el míting, que Projecte Oliva és des que pensa que l'Ajuntament, els 21 consellers, hauríem assentar-nos a l'endemà de les eleccions i remar tots per al mateix lloc, deixar a un costat les sigles i els 21 consellers treballar per al poble. Aquest és el nostre projecte i anem a donar-ho. És que per a nosaltres no podem considerar que sigui un bon resultat, tot i que partim d'un partit en unes sigles de nova creació, però és evident que jo soc un regidor de l'Ajuntament i ja tinc una certa experiència i un bagatge polític, i per tant esperàvem més. És un resultat d'un consellal que no complís les expectatives que nosaltres teníem, però tot i això continuem treballant, i ara crec que si cal més s'obre un panorama polític un poc incert des de l'Ajuntament, perquè es possibilita que es puguen fer pactes entre diversos partits i que al final el partit que tinga una relació de vots suficientment important podrà tindre l'alcaldia. Jo sincerament voldria felicitar el Bloc, que per a mi és el verdader guanyador de les eleccions locals ací a Oliva,
perquè si mires per la part del Partit Popular, i això que s'ha incrementat un 2% aproximadament els votants, el número de vots, que ni més, inclús ha baixat el número de vots en les passades, tenint en compte que el Partit Popular és un partit que deu ser guanyador, que arreu que s'ha presentat una persona normal i corrent, haurà tret una majoria absoluta, poc que s'hauran empenyat. El PSOE no cal ni parlar, ha sigut una debacle importantíssima, es ve a vindre, no solament per la gestió que han tingut així al capdavant de l'Ajuntament, sinó també arrastrats per el clima tan negatiu en la gestió que està portant el govern de l'estat espanyol, afectat a nivell local i a nivell autonòmic, i per tant també ha sigut un resultat per al Partit Socialista molt nefast. Bé, per lo demés és això, ara s'obri un temps per a poder parlar i per a intentar arribar a acords, intentar donar-li una estabilitat al govern municipal, si cal, si podem participar mateix, i si no, continuarem fent l'oposició, la gent ens ha votat i per tant sembla que vol que continuem a l'oposició, continuem exercint l'oposició de la manera més digna possible per a poder fiscalitzar l'acció del govern i que els ciutadans se senten d'una forma o altra més segurs a l'hora de poder veure que els seus governants com i de quina manera gestionen.